Puc preguntar una cosa a l'administratiu? Com et dius? Jo soc el Robert, I treballo d'administratiu sanitari. Administratiu sanitari. I això, bàsicament, papeleo, no? Vull dir, tu no... Vull dir, a tu t'aplaudien? Que a mi tampoc, I vas al CAP? I vaig al CAP, sí. Doncs qui primer t'atén normalment és un administratiu sanitari. No, a mi un metge, normalment. Normalment ell entra per la porta d'urgència. No hi ha... Mai s'ha cridat. Hay un administratiu. Com estàs? Bé, cansat perquè avui he anat a un aniversari infantil. Però... Sol, tu sol. Sí, sol. Sol i amb ulleres de sol i gabardina. A fer un monòleg. A fer un monòleg, no han entrat cap cistell. Era com una sala d'aquestes que lloguen que hi ha pilotes i tobogans i merdes d'aquestes. Sí. Hi ha hagut un nen que s'ha fotut un hòstia increïble, ha començat a sagnar. Hi ha un administrador a la sala? Sí, Que guai. puc preguntar una cosa a l'administratiu de... Sí, Com esteu? Per què porteu bata?